Des del camp estem treballant dia a dia per a que els nostres productes s'apleguen de forma ordenada i suficient als mercats d'abastos i a les grans superfícies per a, en un moment d'una crisi extraordinària com és la del coronavirus, pues la societat tinga els aliments bàsics a la seva abast. En aquests moments les majors dificultats les tenim en que no podem tindre suficient número de gent en el camp i en almacens, perquè tenim que complir aquesta norma de seguretat sanitària, que és molt estricta, i per tant comptem amb menys personal en camp i en almacén. Entonces, a l'hora de la confecció va més ralentitzada del que voldríem, perquè hi ha sectors que en aquests moments tenen una demanda important i un increment important d'aquesta demanda. Els preus en origen també han pujat alguna cosa, però també estem detectant altres sectors que s'estan quedant estancats, com pot ser tot el sector que anava destinat a la línia Horeca, de restaurants, hotels o mercats municipals, que en aquests moments no s'estan celebrant i, per tant, ahí sí que tenim una sèrie de professionals que estan tenint moltes dificultats per a traure el seu producte al mercat i traure'l a un preu raonable. Per tant, ahí sí que demanaríem a l'administració que, almenys en els mercats municipals, sempre complint les normes de seguretat sanitària pertinents, que se pogueren tornar a reobrir quan antes per a eixa línia de proximitat, de venda de proximitat dels nostres professionals, retornara a la normalitat.